tot teu. Així cada dia el seu perfum em farà recordar-te. Berenguer, vols dir que no t'hauries de quedar a la vila per fer-te càrrec dels teus germans petits i tenir cura de la teva mare? Cel, dona'm les mans, no tinguis por. El cor bategant no pararà. Els teus ulls humits. Que les milícies estrangeres són a les portes de Barcelona i que han acampat les seves tropes a la plana del Llobregat, a prop de Sant Boi. Quines males notícies, quan les tropes arribaran. Prosperem aquest magnífica, les tropes felicitats. No bastaran muralles de mines grans, no bastaran portals forrellats. No hi haurà col·locaina de mil Llobregat, no hi haurà seguretat. Com acabeu de sentir, les tropes estrangeres han conquerit Manresa aquesta nit amb aparent facilitat. I, segons sembla, estan preparant la continuació remuntant el Llobregat. I el primer poble que trobaran serà aquest, el nostre, Sallent. Sallentins i sallentines. Com molt bé ha dit el senyor Batlle, la prioritat en aquests moments tan difícils que estem vivint és assegurar la vida dels nostres veïns. Que s'han tornat bojos? Ningú hi diu res en contra? Eulàlia, les tropes estrangeres són molt fortes i nombroses. No has sentit bé el que acaben de dir, de com empès la ciutat de Manresa. Fer el nostre treball. Sí, la És obrir les portes als exèrcits estrangers perquè entrin sense trobar cap tipus de resistència. I el poble què hi diu? Esteu tots d'acord en deixar els portals de la vila ben oberts? La vila, no us fareu per uns diners. Oh, senyors, volem ser lliures, som la vila d'Estellers. Més pugents que carretegen aquesta gent. Nosaltres anem amb arcabussos i mosquets i ells ja van amb fusells. Mira, l'única cosa que els podem vèncer és amb coratge. I perquè el nostre ideal és i serà sempre superior al seu. Lluitar per la nostra terra i perquè ens defensi. Mira, segons la meva veïna, en Josep de Cavianes, que és un dels joves que acompanyaven Berenguer a la guerra, ha fet arribar una carta a la família on explica que les tropes estrangeres van molt ben fornides, però que el valor de les nostres és molt més gran que el de les seves. El valor, Llúcia? Espero que ens quedi alguna cosa més que valor d'aquest enfrontament. De Berga i preparar el camí per entrar a la capital, Barcelona. Martina, és cert això que acabes de dir? No serà una de les teves històries inventades de sempre, oi? Aquesta vegada... Què rumies tant, Eulàlia? Ja està! Ho tenim tot a les nostres mans. A les nostres mans? Què gai vols dir a les nostres mans? Sí, Llúcia, sí, a les nostres mans. Palla i uns miserables sacs. Som bonics dins de